Hola a tothom. Avui us volia recomanar el llibre L'illa de Yanis Toparitx. Aquesta és la història d'un pare i un fill que passen uns dies junts en una illa de l'Adriàtic on fa molt de temps van passar temps feliços, no van passar temps millors. El pare en aquests moments està malalt i demana al seu fill poder passar els seus últims dies amb ell. És una història que parla del dolor, de la vida i de l'amor, de la malaltia, de l'amor i la incapacitat en certs moments de poder expressar els sentiments. És una història breu, narrada de forma alterna, no? Des del punt de vista del pare i del fill, i això ens permet veure, endinsar-nos una mica millor en les diferents maneres que té cadascú de viure aquests moments, no? És una lectura breu, àgil i molt recomanable. Espero que us agradi.